Josep Fontana ha estat l'historiador més extraordinari i més universal que hi ha hagut a Catalunya i a Espanya les darreres 5 dècades. No hi ha cap historiador que hagi tingut una influència, un impacte i una obra de tal gran aportació. És un dels creadors de la Universitat Pompeu Fabra, per tant, sembla que estaven en deute amb un dels impulsors d'allò on som. I aquest acte és únicament tenir present que no l'hem oblidat ni l'oblidarem. El nom de Josep Fontana està estretament lligat a la universitat. Va crear l'Institut Universitari d'Història Jaume Vicens Vives i ha portat a terme una recerca molt considerable. Però sobretot voldria remarcar la creació d'una excel·lent biblioteca que ell ha donat a la universitat i la creació d'un seminari de formació per professors d'ensenyament secundari i que té doncs, un gran prestigi a tota Espanya. Hem optat per un acte coral amb moltes veus que reflecteix la magnitud del personatge. El seu mestratge constant, dia a dia, amb una gran atenció als alumnes, a la gent que li manifestava dubtes o inquietuds sobre algun tema, i el seu compromís social amb Catalunya, amb el món, jo diria que són el principal llegat que tots hem de recordar i que hem de tenir present. Ell creia que la seva tasca d'historiador no estava al marge del que era la seva relació amb la societat i els problemes d'aquesta mateixa. Aquest és el gran llegat que ens deixa Josep Fontana.